insòlit. Ah? Ave, Cèsar. Ave! Queda un supervivent. Ah! Tibeu-lo a Teba. Com diu? Que el tibeu a Teba. Ah. Bé, com te dius, jueu? Brian, senyor. Brian, eh? No, Brian. Aquest balgant té covatge. Que té què? Covatge. Sí, que en tenia. Vull dir que és intrèpid, que té molta babuba, molt de tremp. Cap a les 11, senyor. O sigui, que has gosat atacar-nos. Què he gosat, què? Pega-li, centurió, i fes-ho amb força. Ai! Vol que el tirem a terra? Què? Si el tirem a teua. Sí, a Teba, sisplau. Ah! Bé, jueu atabavit. No sóc jueu, sóc romà. Ets romà? No, romà. Ai! O sigui, que ton pare era romà. Qui era? Era un centurió de la guarnició de Jerusalem. De debò? I com se deia? Murrius Maximus. Centurió, tenim algú amb aquest nom a la guarnició? No, senyor. Sembla que no està molt segur. Ho ha comprovat? No, senyor. Crec que és una broma. Com a burros totxos o titus grossos, senyor. Què té de graciós titus grossos? Que és un nom de broma, senyor. Jo tinc un gran amic a Roma que es diu Titus Grossos. Silenci! Què és aquesta insolència? Se vas a l'escola de gladiadors ben de pavessa amb aquest comportament. Me'n puc anar, senyor? Ai! Quan Titus Grossos ho sàpiga. Guàrdies! Ablasteu-lo! Senyor, si El només... vull veure lluitar amb les meves ferotges aquesta setmana. Sí. Passa. No deixaré que els meus amics els ridiculitzin uns vulgars soldats. A algú més li venen ganes de riure quan parlo del meu amic Titus Grossos? I tu què? Ho trobes divertit? Quan jo dic el nom Titus Grossos? Té una dona molt maca. Sabeu com se diu? Es diu incontinentia. Incontinentia anques. Silenci! Què vol dir això? Ja n'hi ha prou! Heu d'aprendre a comportar-vos! Silenci! Silenci d'una vegada!